L'Ajuntament d'Igualada engegarà una campanya de promoció del comerç de la ciutat, a través de la qual els ciutadans podran adquirir bons per bescanviar en els comerços minoristes. La campanya, que porta com a títol "I bons", vol incentivar la compra en el comerç local a través d'una acció amb la qual tant el consumidor com el comerç surten guanyant. Creiem que l'impacte que suposarà la inversió serà de 175.000 en el cas que s'esgotin. Evidentment creiem que sí. I actualment estem en fase de que els comerços es puguin començar a inscriure. Per tant, ja des de la setmana passada ja vam començar a fer accions de difusió a través dels comerços perquè ja es poguessin inscriure. I ho fan a través d'aquesta, la mateixa plataforma d'Ibons.cat i Igualada. Ibonsigualada.cat. El consumidor podrà comprar-los, descarregar-se una aplicació. El preu serà de 10 euros, dels quals el ciutadà només en pagarà 6, i els 4 restants els subvencionarà l'Ajuntament. Cada persona podrà adquirir fins a 5 bons per gaudir d'un descompte total de 20 euros. En total, s'emetran bons per un valor total de 70.000 euros, dels quals cada comerç podrà disposar d'un màxim de 2.500 euros en bons. L'impacte econòmic total de la campanya serà de 175.000 euros, 70.000 la inversió feta per l'Ajuntament. Aquesta és una campanya més de les moltes que ja fa l'Ajuntament que ajudarà a cohesionar i que la gent sàpiga que pot accedir al petit comerç, que el petit comerç està amb la gent i que està amb l'Ajuntament i que tots junts hem de reactivar-nos ara ja que estem en la fase final de la pandèmia. La campanya es troba actualment en la primera fase d'adhesió de comerços i serà a mitjans d'octubre quan els ciutadans podran descarregar-se els bons per a bescanviar els comerços. Els negocis que es poden adherir en aquesta campanya són comerços minoristes, restauració, agències de viatges i serveis de reparació de teixits o electrodomèstics. La campanya compta amb el suport de la Cambra de Comerç, Indústria i Navegació d'Igualada i amb la col·laboració de les associacions de comerços de la ciutat, Igualada Comerç, Nou Centre i Mercat de la Masuca.